Sempre associem la recta final del mes d'agost amb les festes de moros i cristians en d'Ontinyent i també amb aquests canvis de temps típics de finals de l'estiu, almenys del trànsit entre el mes d'agost i el mes de setembre. I és precisament el que va passar este cap de setmana. Comencem les festes en la recta final d'aquesta ona de calor que ens acompanya des de l'inici de setmana. Divendres serà l'últim dia. La calor tocarà sostre, però tindrem temperatures que a les comarques més centrals de València i del sud tocaran els 41, 42, fins i tot els 43 graus, amb vents del sud-oest, que faran que a partir de migdia es disparen les temperatures. Horatge estable, assolellat i calorós per al dia de les entrades. Perquè es facin una idea, a les 6 de la vesprada, l'hora de l'entrada cristiana, temperatures estimades al voltant dels 38 graus, després d'haver tocat els 40, 41, 42 graus les màximes. I a l'entrada de moros, al voltant de les 10 de la nit, les temperatures encara estaran marcant valors per damunt dels 30 graus. Un dia de sol, d'estabilitat i pendents en aquests canvis de temps que començaran a manifestar-se dissabte. Dissabte encara serà un dia que començarà amb altes temperatures, perquè divendres haurà fet molta calor, però començaran a baixar a partir de la vesprada, just quan comença a manifestar-se la inestabilitat al nord de la comunitat. Quan tindrem així més núvols? Allà cap a les 6 de la vesprada de dissabte. Podem tindre fins i tot algun ruixat a l'hora de la baixada del Crist. A partir d'aquest moment, horatge inestable, insegur. Dissabte encara en temperatures al voltant dels 35 graus. Durant la nit i matinada, ruixats que podrien ser d'una miqueta més entitat i podrien tindre continuïtat fins diumenge a migdia. Fins aquest moment el vent bufarà de gregal, diumenge, a l'hora de dinar. Començarà ja a deixar-se sentir el vent de mestral, vent del nord-oest, que escamparà la nebulositat. Les temperatures començaran a baixar. Està previst que diumenge la màxima no baixa molt més enllà dels 30 graus, que el vent de mestral fins i tot es deixa sentir fresquet. I dilluns, dia de les embaixades, dia més fresquet. Començarem amb 16-17 graus de temperatura, amb vents de mestral. Això sí, cada migdia quedarà encalmat i això permetrà que les temperatures al centre del dia marquen els valors que toca per a aquesta època de l'any. Temperatures màximes al voltant dels 30-31 graus. Per tant, unes festes que començaran molt caloroses, temperatures màximes tocant els 40 o superant els 40 graus i acabarem amb temperatures 10-11 graus més baixes, tocant els 30-31 graus. I la pluja podria acompanyar-nos des de la vesprada de nit de dissabte fins a migdia de diumenge.